Hola, benvinguts una setmana més a la Punts de Viatge de NewsCat TV. Seguim viatjant pel món i ho fem avui anant a l'Àfrica. I en concret anem a un país una mica especial de l'Àfrica. Anem a Lesotho. Lesotho té una bandera en la qual doncs, hi ha tres barres paral·leles, horitzontals i aquest barret. Aquesta és una mica la representació més clara de ser de Lesotho, aquest barret que porten des dels pescadors, als ramaders o fins i tot la gent a la ciutat. És un barret que veurem després que té la forma d'una muntanya sagrada per ells. I és un barret que pots trobar doncs, per tot arreu i fins i tot l'oficina de turisme de Maseru, que és la capital, té forma d'aquest barret. O sigui que realment és símbol característic de Lesotho. Què té Lesotho d'especial? Doncs és un país que està immers dins d'un altre país. És un país envoltat de muntanyes, de fet el punt més baix de tot el país és a 1.400 metres i el punt més alt doncs, supera els 3.000 metres amb una muntanya que és la compartida més alta entre Lesotho i Sud-àfrica, perquè Lesotho es troba immers dins de Sud-àfrica. De fet, a Lesotho doncs, hi viuen principalment persones de l'ètnia Soto, que és una de les ètnies més comunes de Sud-àfrica i un dels idiomes reconeguts dins dels 11 idiomes que estan reconeguts a Sud-àfrica. El que passa, el que és estrany d'aquí, és que pròpiament en el país de Lesotho hi viuen 2 milions de sotos, però en canvi a Sud-àfrica n'hi viuen més de 3 milions. O sigui, viuen més sotos fora de Lesotho, del seu propi país, que no pas dins. Per què? Doncs perquè Lesotho és, malauradament, un país molt pobre. És un dels països més pobres de l'Àfrica, un dels que té, fins i tot, un índex de sida més elevat de tot el continent, i el que fa molta gent és marxar a fora, i òbviament fora únicament pot ser Sud-àfrica, per anar a les mines de diamants o d'or. De manera que trobarem molta més gent de Lesotho fora del país que a dins. De totes maneres, el país és molt interessant, especialment perquè s'hi conserven algunes de les tradicions ramaderes particulars de la zona de muntanya. És una zona on fa molt de fred, on la gent va abrigada amb mantes. Diuen que originàriament al segle XIX, quan un dels primers reis de Lesotho va anar a Londres a visitar a la reina Victòria, aquesta li va regalar una manta i quan va tornar al país tots els seus súbdits en volien. De manera que les mantes es van fer molt famoses i ara és part també de l'uniforme, part del barret. La gent va amb una manta que es posa a sobre tant gairebé si és estiu com si és hivern i totes molt decorades. Lesotho també, el ser tan muntanyós, té un gran benefici, que és la gran quantitat d'aigua i de preses que hi ha en tot el país. De fet, és un productor d'energia que ven després a Sud-àfrica, de manera que la seva riquesa doncs, està particularment aquí, i després també el turisme, diguem, una mica més d'aventura, en el que es fan doncs, grans travesses amb cavalls o amb ponis, o fins i tot que travesses doncs, de trekkings de muntanya, especialment a l'est del país, on enllaça amb les muntanyes Drakensberg, que també fan frontera amb Sud-àfrica. A Lesotho realment és un país per conèixer molt poc, encara desenvolupat, i que, per tant, ens interessarà anar entrant en la història, especialment en la història dels primers reis, i en saber doncs, per què actualment és un país independent. Això va començar el 1868 amb el rei Moshoeshoe I, que era doncs, una persona molt hàbil negociant i que va arribar a un acord amb els anglesos. Va decidir que si ell convertia el seu territori en un protectorat anglès, aquests el que farien és protegir-lo davant de les possibles guerres que hi hagués amb els veïns. I així va ser. Durant molt de temps va ser un protectorat, van ser gairebé 100 anys, fins que el 1866 finalment Lesotho es va independitzar de la Gran Bretanya i des d'aleshores doncs, és un país independent, que pertany també a la Commonwealth, però que dins del marc de Sud-àfrica manté les seves pròpies tradicions, com per exemple també doncs, en el cas de la moneda o especialment l'idioma, encara que molts dels seus habitants hagin decidit sortir del país i viure justament al país veí. Espero que us hagi interessat i si us ha agradat ens veiem la propera setmana en un Apunts de Viatge de NewsCat TV.